Un dels treballs més importants del fotoperiodista Gervasio Sánchez és Vides minades. És un projecte de llarga durada que va començar a Cambodja quan va presenciar com li serraven la cama a un nen víctima d'una mina antipersona. L'any passat hi torna, però per a fotografiar una estampa molt diferent, el desenvolupament d'un país que surt de 30 anys de guerra i que s'exposa ara al Caixa Fòrum de Palma, junt amb vídeos d'Oriol Gispert. Cambodja va ser el primer destí on Gervasio Sánchez prengué consciència de les conseqüències de la guerra per a les poblacions, concretament les mines antipersona que a Cambodja ocupen el 40% del país. Això es convertí en un projecte molt més gran anomenat Vides minades, on fotografia víctimes en diferents països. Però aquest cop va tornar a Cambodja per fotografiar l'esperança d'un país que vol oblidar 30 anys de guerra, junt amb Oriol Gispert, que ha realitzat un documental. Que uno está acostumbrado a verlo con ojos, analizando su violencia, documentando los momentos más violentos y poder hacer otro tipo de imágenes siempre te sirve muy bien para equilibrar tu balanza anímica, ¿no? Uno, cuando los que estamos acostumbrados a trabajar en zona de conflicto, a veces necesitamos también sentir que las cosas no funcionan tan mal como sabemos que funcionan, ¿no? Gervasio Sánchez és un fotoperiodista experimentat que ha viscut i informat molts conflictes bèl·lics des del 84. La seva primera premissa és el compromís, que és inseparable a un periodista. Considera que el periodisme s'ha degradat i ha passat a ser l'amic del poder. Y lo que tenemos que hacer, en vez de quejarnos tanto como nos quejamos en los medios de comunicación de que ya no ganamos el dinero que ganábamos antes, es recuperar de una vez por todo la autoestima como periodista y sobre todo el prestigio, que lo hemos perdido. Lo hemos perdido por nuestras relaciones vergonzosas, obscenas, prostituidas con los poderes políticos, económicos y que nos hemos dedicado, pues, insisto, en vez de a denunciar, a ser amigos del poder. Dins el marc de l'exposició Cambodja, Terra d'Esperança, Gervasio Sánchez oferirà a les 7 una conferència on es podrà escoltar de primera mà com aquest país de població jove mira endavant.